Aquest cicle formatiu té una durada de 2.000 hores, 1.650 hores es fan a classe i 350 als centres de treball. A més, aquest any oferim la formació en modalitat dual. En aquesta formació et garanteixes un contracte de formació o de beca salari. A mode de reflexió, la teua vida diària està composta per decisions que tenen que veure en les finances i en la comunicació. El cicle formatiu d'Administració i Finances no només és una bona opció per les sortides professionals que ofereix, sinó per altres motius. Pel potencial de creixement professional que t'oferim i pel desenvolupament d'habilitats comunicatives i de lideratge. També cal anomenar que amb l'obtenció d'esta titulació pots continuar estudiant una carrera universitària, ja que es poden obtenir la convalidació de crèdits universitaris. I per acabar, com sabeu, n'hi ha un període de pràctiques. L'Institut Jaume I de Salou col·labora amb empreses de l'entorn importants. Sempre estem en moviment per adaptar-nos a les necessitats del nostre alumnat, buscant empreses òptimes per a que aprengueu el màxim possible. Vinga, us esperem!